Per molt que vulguin adornar la inauguració del tram, Bataller i Bonich ens la capital castellonenca amb un projecte antisocial, amb el qual han malbaratat 100 milions d'euros, han desmantelat la fluixa xarxa d'autobusos, eliminant línies i augmentant temps d'espera. El tram només estava justificat en la necessitat d'un partit popular d'un Alberto Fabra que necessita fotos per tractar d'evitar la derrota electoral, amenaçant si cal el patrimoni dels veïns i veïnes amb un tram que volen que passe sí o sí pel mig del Parc Rivalta.